Mirall trencat. A sota del barnús, la Maria duia el vestit de bany. La colla de joves al rebé amb crits d'alegria i en Màrius, que no havia deixat de mirar-los mentre baixaven per les roques, se'ls acostà rient amb una mà davant dels ulls. Es ficaren a l'aigua a poc, tallant-la amb les cames. Tot d'una es capbussaren en aquell mar que els cenyia. La Maria, amb el vestit de bany vermell, una espiga, amb els cabells estesos damunt les espatlles de color de blat. La Maria dintre de l'aigua, tota ella d'or i de foc, amb els peus com petxines. La Maria Poncella, verge com la verge de l'Altaret. La Maria dels arbres i de les heures i del parc i de la lluna a la teulada. Maria sola, plana com una llosa sota els fullatges de la tardor, esperant que de les branques ploguessin fulles. Maria dintre del llit blau de l'aigua i lluny una vela blanca, una barca al voltant les bombolles de la onada, només tu i jo fins a la fi del món, sols amb la pluja, sols amb les tempestes, cada llamp per honorar el teu nom, Maria, germana meva. Maria, Ramon, Màrius. Maria, entre els dos nois. Màrius, prim, negre com un carboner, amb la cara de galtes begudes tallada per la rialla més blanca de la terra. Màrius amb Ramon a la universitat. Màrius balsareny. Amics, companys, tan diferents l'un de l'altre. Màrius corrent amb un policia al darrere, dalt del cavall. Màrius convocat. Màrius empresonat. Màrius rebel, Màrius revolucionari. La Maria i en Màrius havien sortit a l'aigua i seien l'un al costat de l'altre, feliços damunt de la sorra calenta, i en Màrius dibuixar una M molt grossa a la sorra i al costat n'hi dibuixar una altra. En Màrius dibuixava dues M's mentre els altres nadaven i cridaven i reien. En Ramon els mirava gelós de veure'ls tan junts. Maria, falsa germana meva. Falsa, falsa germana meva. La Maria jugava a fer més i més llargs els pals de les M's que en Màrius havia dibuixat lluny de l'abast de les onades perquè l'aigua no se les endugués. En Màrius de tant en tant alçava els ulls i buscava els de la Maria que jugaven amb les M's fascinats. Màrius prim, sense galtes, amb les aletes del nas tremoloses, amb venes i nervis sota de la pell cremada, amb un no se sabia què de llebre i d'ocell. En Ramon els mirava. Una estella de fusta se li havia clavat en alguna entranya remota que ni sabia que existís. La plaça del Diamant. I distreta així, de vegades pensava que després de tots aquells anys en Quimet era mort i ben mort, ell, que havia estat com l'argent viu, fent plànols de mobles sota el serrell del llum del menjador de color de maduixa, i pensava que no sabia on havia mort ni si l'havien enterrat tan lluny, ni si encara s'estava damunt de la terra i de l'herba seca del desert d'Aragó amb els ossos al vent, i que el vent els colgava de pols, fora dels de les vernilles de les costelles, com una gàbia buida fent bomba que havia estat plena de pulmó de color de rosa, amb forats que anaven lluny i bestioles. I les vernilles hi eren totes, fora d'una, que era jo, i quan vaig trencar-me de la gàbia de vernilles, de seguida vaig collir una floreta blava i la vaig desfullar, i les fulles queien giravoltant en l'aire com els granets del blat de moro. I totes les flors eren blaves, de color d'aigua de riu i de mar i de font, i totes les fulles dels arbres eren verdes com la serp que vivia amagada i amb una poma a la boca de calaix. I quan vaig collir la flor i la vaig desfullar, Adam va picar-me a la mà, no emboliquem, i la serp no podia riure perquè havia d'aguantar la poma i em seguia d'amagat.